La Pirinenca, un podcast no apte per conformistes. Impulsat per la Joventut Comunista de Catalunya i presentat per Glòria Romero. Atès el fet que milers de treballadores estan actives en la història, és vital que els sindicats les incorporin al seu moviment. Clara Zetkin, militant comunista i feminista. Hola, pirinenques! Avui us portem un episodi fet en col·laboració amb la Fundació Neus Català, en què conversem amb Rosa Bofill, mestra jubilada, militant comunista i feminista. Comencem després de la breu pausa antipublicitària. Som comunistes perquè volem construir una nova manera de viure, lluny d'un sistema que ens aïlla, que ens explota i que ens divideix. Comparteix, forma't, lluita i milita a la Joventut Comunista de Catalunya. Doncs moltes gràcies, Rosa, per venir avui fins a Aiguader per aquesta entrevista amb nosaltres. Molt de mig Barcelona i mig turisme, però bé, cap problema. Començaré per la pregunta que li fem a tots els convidats que passen per la Pirinenca, per fer una mica de brúixola de la persona, i és si et consideres més fals o més martell. Mira, jo em vaig apuntar a la falç i el martell tota l'hora. No sabria decantar-me. No ets la primera persona que ens diu això, de fet, amb aquesta resposta. Volia començar pels inicis, com se sol fer, per preguntar-te sobre com recordes els teus primers anys de politització i sobretot què et va portar cap al comunisme i cap a la militància. A veure, em va portar cap al comunisme, a la militància, la realitat podrida d'aquest país, el fet de posar-me a treballar amb persones humanes i veure el que passava amb les persones humanes i les seves famílies, no? I això, i el pensar que si tu estàs en aquest món no pots viure com si no hi fossis. I d'alguna manera has d'implicar-te. Entenc que primer et vas afiliar al PSUC? Sí, em vaig afiliar al PSUC quan era clandestí, que tenia 18 anys, o sigui, teòricament estava a edat d'estar a la joventut, però com que jo estava ja treballant normal, vaig considerar que... El teu context et portava més... El meu context em portava a militar junt amb altres docents i personal no docent al SUC, directament. Clar, ara que has mencionat la clandestinitat, què significava i quina importància tenia militar durant la clandestinitat? Home, importància. S'havia de seguir les normes de seguretat amb una gran rigidesa i pensant realment el que es feia. Vam aprendre a ser puntuals, vam aprendre a debatre-ho tot en el lloc on tocava i després empènyer amb les conclusions a les quals havies arribat. Són coses que s'aprenen per quan no es pot fer les coses en obert, en públic, que d'altra banda penso que són coses molt positives. No és que sigui negatiu, el problema és que el que t'hi jugaves si no ho feies bé. Com vas passar del PSUC al PSC? Al PPC, perdó, al PSC. A veure, jo vaig passar perquè no em van voler el SUC. A la meva cèl·lula, que era del barri de Sants, en aquell moment, les coses anaven com anaven amb el SUC. A la meva cèl·lula en concret tenien majoria i llavors nosaltres érem uns quants que ens trobàvem, quan acabaven les reunions fèiem la segona reunió en un bar d'allà a la vora i bé, va ser un fet natural. Quines diferències polítiques o estratègiques vas veure en aquest canvi? A veure, les polítiques és mateixes. El SUC era el Partit Comunista i el SUC era el que fos, no? Eurocomunista, diguem-ne que elements fonamentals del que era la ideologia i la manera de fer dels comunistes i de les comunistes amb el SUC es diluïen totalment i llavors
vaig fer lo normal, o sigui, jo no vaig fer gaire, diguem-ne, la meva decisió amb mi mateixa i em vaig tancar a pensar a veure què he de fer, on he d'estar. No, és que jo ja de natural estava on estava, vull dir que no... A banda de militar en partit polític, també et vas afiliar a Comissions Obreres? Sí, això a l'hora del partit, vull dir, llavors tampoc no eren comissions obreres, ens dèiem comissions d'ensenyants, i bé, va ser un pas. També en aquell moment vam tenir la bronca, per dir-ho d'alguna manera, de si el sindicat d'ensenyament, d'ensenyants, havia de formar part d'una confederació o havia de ser a part. Nosaltres vam lluitar i vam treballar perquè fos part d'una confederació. Em pots explicar una mica quina trajectòria sindical vas tenir abans d'esdevenir secretària de la dona? A veure, bé, jo vaig estar al sindicat participant en les activitats normals com a afiliada, però ràpidament vaig incorporar-me al que era la secretaria de les dones del sindicat d'ensenyament. I allà també d'una manera natural, tot i que hi havia, diguem-ne, la majoria de les dones que hi havia eren més del corrent oficialista dins del sindicat, però d'una manera natural vaig passar a ser responsable de la secretaria de les dones d'ensenyament i llavors, com a tal, participava amb la secretaria de la dona de la CON, perquè la secretaria de la dona reunia les responsables dels territoris i de les federacions, i llavors quan va haver-hi el canvi de la Mercè Civit, que ho va deixar per passar a la vida política, doncs em van vendre aquesta moto i la vaig comprar perquè no em quedava més remei. De totes formes, he llegit que la figura de secretària de la dona es va crear el 1977. Desconeixo si tu vas estar present en el moment de la creació, si ho vas veure, com ho vas viure... No, jo ho vaig viure... A veure, amb algunes coses la gent d'ensenyament érem una mica un món a part, però vaja, va ser també una evolució lògica amb un sindicat, i és que la situació de les dones en el món laboral era pitjor que la dels homes en el món laboral i calia prendre mesures i calia organitzar-se com a dones. I la necessitat, que sempre costa de fer entendre de vegades, és de que les dones soles parlin de la nostra situació i després, per poder prendre, per poder-se armar d'arguments, per poder-se reforçar i portar una feina més potent en el si de l'organització. Us volia preguntar just en aquest sentit com quines reivindicacions en aquell primer moment d'aquesta figura costava més introduir dins del món sindical, també amb els companys militants homes. A veure, hi havia dos eixos fonamentals i és la diferència salarial, sovint camuflada amb segregació professional. Les dones se les enviava a unes professions més mal pagades o amb uns nivells o amb unes categories de professions més mal pagades, i l'altre és el tema de l'assetjament, que això també era una realitat en el món laboral, com en tots, però en el món laboral també és una realitat contra la que calia lluitar i reforçar-se i prendre partit i fer actuacions que poguessin solucionar aquest problema. Hi havia cap resistència masculina dins del propi sindicat per part de companys homes, com d'incorporar les demandes de les dones o de seguir una línia específica, com tu em deies abans, de lluitar per els drets de la dona dins del món laboral? És molt difícil aquesta pregunta, és molt difícil. Perquè, a veure, no hi havia home que s'atrevís a dir que allò no s'havia de fer. Ara, que hi hagués una actitud positiva perquè les coses es fessin, això és un altre tema. Vull dir que no... També dins del món
clar, de militància, de sindicalisme, no sé si també sentíeu que havíeu de demostrar més per tenir més respecte o tenir més autoritat política entre els vostres companys. Sí, és que som humans i humanes, els militants i les militants, i vivim en un món determinat, i sí, hi ha aquesta tendència dels homes que per educació, per tal, no cal que expliquem tots els orígens, però que estan convençuts de que tot el que fan, ells saben el que fan i que poden ensenyar a tothom i que quan parlen pontifiquen. I que si necessiten mitja hora per parlar, doncs en gasten 3/4 d'hora. I no miren el rellotge. No, ni pensen que l'altra gent potser té altres coses a fer. Sí. Com diries que ha transformat el feminisme la manera d'entendre les lluites laborals? Perquè, per exemple, en un article teu a la revista Realitat defensaves com la reducció de la jornada laboral en clau de classe, però també de gènere. Clar. Per exemple, quan es parla concretament, quan es parla de la reducció de jornada, que em penso que s'equivoquen moltíssim, diuen, bueno, doncs fem un dia més de cap de setmana, fem un dia més de... Ui, que bé, la gent, que bé, molt bé. Si fas un dia més de cap de setmana, seguiran les coses com estan, i encara agreujades, perquè, és clar, si la gent se'n va de cap de setmana amb un apartament o amb una caseta que té al poble o no sé què, allà les feines de la casa normalment són està més preparat, menys preparat, i hi ha més feina. Vol dir que les dones encara que els homes de vegades facin la barbacoa o la paella, però normalment qui ho recull després, qui prepara els ingredients, qui no sé què, vull dir que és molt fort. I necessitem menys hores diàries per poder, a dins d'un dia, poder fer altres coses. O sigui que al final el tema de tenir un dia més de cap de setmana és encara més càrrega a la casa per la dona. No representa realment, perquè a part, si parlem de la cura, les persones, tant si són criatures com gent gran, de la qui pots tenir cura en el si d'un nucli convivencial, necessiten aquesta cura i aquesta ajuda tots els dies de la setmana. No pots dir, no, ara no farem res i ja ho farem a cap de setmana. No. Sona ridícul dit així, però per altra banda costa molt lluitar contra la idea de que no, que el que necessitem és un dia més i així. El que diem pels homes és l'horari és treball, no treball. I per les dones és treball, treball i treball. No? I el treball, el laboral, el que cobren encara que cobrin menys, i llavors totes les tasques de responsabilitat que comporten. Que de vegades, a més, no ens enganyem. Les tasques de responsabilitat no consisteixen en què es fa, sinó com s'organitza el que s'ha de fer. I l'espai mental també, efectivament. Sí. I també no sé si mirat com amb el pas del temps deu preocupar, no?, que a dia d'avui, 2026, seguim amb els mateixos patrons. Home, a veure, a nivell general, jo que tinc una edat, puc dir que el que esperàvem quan començàvem a militar no ho hem aconseguit, no hem deixat un món millor. Sí, s'ha acabat la dictadura, però no hem deixat. Vull dir que us toca a les altres generacions seguir intentar millorar el tema, però i amb el tema de les dones igualment. Ara es diuen micromasclismes, es busquen maneres de... Sí. Per fer-ho més amable. Sí. Justament, ara que apuntaves també el tema de les cures, que al final és una demanda històrica del feminisme, no?, que el treball de cures deixi de recaure principalment sobre les dones. Com és que el capitalisme... Bueno, sabem la resposta, però perquè es desenvolupi. Com és que el capitalisme continua invisibilitzant el treball reproductiu? Si el reconegués hauria de pagar-lo, hauria de fer-hi alguna cosa i no reconeix, evidentment. No sé, o quin paper haurien de tenir els serveis públics i l'Estat? A veure, ja fa 50 anys ara, les Jornades Catalanes de la Dona, que es van fer, una de les eslògans era lo personal és públic.
O sigui, el tema de cura, el tema no és un problema d'una Familiar, persona, individual. no és un problema d'un petit nucli, és un problema social, o no és un problema, és una realitat social que s'ha de fer front. Es converteix en problema quan no es tracta bé el tema. Però tot i aquesta realitat, què diries que l'Estat hauria de garantir-nos per poder tenir una vida més equilibrada? És que és tot. Clar, hem de garantir que la gent tingui feina, tingui habitatge, tingui allò mínim que es necessita, no? I ho sabem. Les necessitats són universalitzables i si no, no són necessitats. I menjar, vestir, tenir un habitatge, això és una necessitat que té tot l'univers, tot el món, siguis d'on siguis. Llavors, el de tenir cotxe ja no és una necessitat universalitzable, igual que tenir segona residència tampoc és universalitzable. Però bueno, vull dir, i això hi ha un paper de l'Estat, i el paper de l'Estat és també controlar els beneficis de les grans empreses i oferir com a servei públic aquelles necessitats que són l'electricitat, l'aigua, el no sé què, això es necessita, no? Total. De fet, avui dia, sovint els discursos del feminisme liberal o més capitalista, que no és un feminisme real, deixen en un segon pla les arrels del feminisme com a part del moviment obrer i de la lluita de classes. I al mateix temps també creixen discursos reaccionaris que reivindiquen el retorn de la dona al paper de mestressa de casa i de mare com a suposada via cap a la felicitat i a part en contraposició a la incorporació de les dones al món del treball. Amb tot aquest panorama, ens hauria de preocupar que el feminisme perdi la seva dimensió de classe i quedi desconnectat de les lluites materials i de les reivindicacions de les dones. Treballadores. Jo penso que ens hauríem de preocupar si no fem res perquè no passi, o per frenar-ho. A veure, que el feminisme va bé està demostrat per com l'ataquen. Quan els hi fa mal, llavors ja tenen mitjans més sutils, potser que no tenien abans, atacar i per intentar dividir el moviment feminista, que ha sigut sempre plural, obert, divers, sense... A les jornades hi havia dones d'universitat, però també hi havia dones dels barris i de les empreses. Vull dir que hi eren. No sé si tu tens xarxes socials i has vist justament el que estava comentant ara, com moltes dones joves que fan vídeos apel·lant a és que m'encanta cuidar de la casa i el que vull és casar-me i tornar i que ho escuden tot en un terme de la lliure elecció, etcètera. A veure, jo tinc xarxes socials, però no miro segons què, per la meva pròpia salut mental. Si hi ha gent que diu xuminades i tonteries a les xarxes socials, jo no tinc per què seguir-los, que no em comptin a mi com una persona que segueix el que diuen. I ja està. I el que em sap greu, o no, que si fan tot això, d'aquí un temps estaran... Potser no seran capaces de lamentar el que havien pensat abans, però que estaran fetes no té sortida. No sé si et sorprèn veure o sentir que hi ha dones de 20 anys que promulguen això. A veure, sí, però sí i no, perquè entre altres coses jo diria que per tota la configuració de la societat i això, l'adolescència dura molt. I durant l'adolescència es poden dir moltes xorrades. I espero que això els hi passi també. També t'has dedicat, ho has dit més d'un cop a l'educació, has estat mestra. És inevitable preguntar-te, en el context que aquests últims mesos hem vist una nova onada de vagues i mobilitzacions del sector educatiu a Catalunya per protestes de ràtios, precarietat, burocratització i manca de recursos. Com valores aquest moment de conflictivitat i què creus que diu sobre l'estat actual de l'educació pública? Aquí tenim un problema de fa temps i és que es dediquin diners públics a escoles privades.
El tema dels concerts, els concerts musicals estan molt bé, però aquest tipus de concerts això no garanteix res. I això se'n ressent al sistema educatiu. D'altra banda, si se'm permet també ser una mica crítica amb el tema, també hi ha una sensació de que no saben o no estan prou preparats. L'alumnat és culpa dels d'abans, dels més petits. O sigui, acabaríem ensenyant integrals a P3 o a I3, que es diu ara. No, vull dir, la gent ha de fer. I gent que pensa que la seva feina és ensenyar i no, la seva feina és educar. I així per evitar tenir gent que pugui dir segons quines coses als 20 anys, no? Sí. Perquè és una funció diferent. Però bueno, hi ha gent amb més professionalitat i hi ha gent amb menys professionalitat i això són coses que passen. Està molt bé que la gent estigui engrescada, que surti. Feia molts anys que no hi havia una moguda. Això va ser el 88, que va haver-hi una moguda, que va ser una moguda que es va portar molt bé. Podries explicar? Que no tinc gaire idea de... Va haver-hi moltes consultes a les afiliacions respectives i va haver moltes assemblees, va haver-hi un treball molt de sumar. Que ara, què dir del que ha passat, no m'agrada com ha anat, i perquè uns l'han cagat perquè, no sé, perquè han tirat pel dret sense ni una punyetera consulta i sembla que anaven més a salvar-li la legislatura a l'illa que no pas a una altra cosa, però els altres s'apunten a un bombardeig i no han signat en sa vida cap acord. Cap. Clar, signar un acord sempre et perjudica d'alguna manera, perquè mai s'aconsegueix tot el que demanes. Llavors, quan signes, hi ha qui es queda amb la sensació és que no ho tenim tot. Clar, això ja ho hauríem d'aprendre de petits, que tot no ho podem tenir sempre. I treballar la frustració és un aspecte de l'educatiu també important. I llavors, no sé què faran. Espero, ara estaven reunits i espero que hi hagi una mica de... que treguin el que han de treure, però jo penso que sobretot s'ha d'anar al tema de la qualitat educativa, del que necessiten les escoles i els instituts, que no necessiten, evidentment, policia. Evidentment, això és de... De sabell. Sí, això és no sé què s'havien fumat o què havien... Però això no és de cap manera. Però sí que necessiten educadors socials, es necessiten treball... Hi ha molts aspectes de l'educació que haurien d'estar allà reforçant i a part tenir una ràtio més baixa d'alumnat per poder fer una atenció més directa, més... personalitzada. Sí, i és veritat que les criatures són segurament més diferents de quan, per exemple, jo començava a treballar. És amb el que hem de treballar. La societat no ajuda a que les criatures i les famílies tinguin unes actituds més... És molt fàcil que les famílies entrin amb aquelles menes de competicions a veure qui és que porta les criatures a llocs més estranys i més lluny i fer més coses i no els hi deixen fer sofà, que és una de les feines molt importants que tenen les criatures i la gent jove de la primera adolescència de fer, que és una feina, doncs, allò, no fer res i avorrir-se i pensar que poden fer alguna cosa. Que no sé quins canvis vas veure tu en les aules des que vas començar fins que vas acabar. És que jo no vaig acabar a les aules. Quan em vaig jubilar estava al sindicat. Llavors, quan va haver-hi en un dels congressos hi havia el dubte de si em presentava altre cop o deixava que em posessin a la llista o no, i ho vaig comentar amb gent de la meva escola i em va dir no vinguis perquè per als anys que et queden abans no et jubilis trobaràs molts canvis i serà un... I els hi vaig fer cas. I això em va costar jubilar-me 2 anys més tard, perquè, esclar, allò em comprometia
Si et metien en una llista em convocaria pels 4 anys, Clar. que era per dir, ara Per la veritat. toco jubilació i me'n vaig. Fa lleig, no? I suposo que els canvis són moltíssims. A veure, un detall molt bonic, quan una criatura li havia passat alguna cosa, arribava a casa, és que la mestra m'ha dit, deia, els papes, mames deien, alguna cosa hauràs fet, i ara diuen, és que la mestra m'ha dit, la mestra, no sé què passa, i se'n van a l'escola a protestar. I llavors és diferent, Diries o creus que s'està desmantellant el concepte d'educació pública com a dret col·lectiu? Ui, això és una frase molt potent, No sé si s'està desmantellant. El que és com amb la sanitat. No hi ha altra manera que posar-se al 100% a lluitar per l'educació pública, i és una cosa que trobo a faltar a les lluites d'aquesta temporada, perquè des de l'escola pública no es vol acomiadar els professors de les escoles concertades. En tot cas, es vol que passin tots a la pública. Vull dir que de vegades sembla que ataquis a uns altres professionals del teu ram i no és això. És dir, tothom a la pública a treballar. I una mica que creus que hauria de canviar per millorar les condicions? El capitalisme. I el patriarcat. Efectivament. És que és molt difícil. Una petita tasca. Sí. Sí, és que s'ha de... Això és el que fa que el feminisme, que pensa una mica, sap perfectament que per aconseguir una societat no patriarcal es necessita també una societat no capitalista. Que les dues s'estimen molt, el patriarcat i el capitalisme. Per tant, aquella por de que no el feminisme, és que aquest feminisme, o digue-li com li vulguis, No vol trencar res. ja no va a buscar una situació diferent. Sí, no, estava recordant que quan vam entrevistar l'Adelina Escandell vam estar molta estona parlant també d'educació feminista, de com introduir els valors dins les aules, que recordo que m'explicava com que tal i com les aules simplement estaven disposades i tal i com les que estaven plantejades, ja allò era com un símbol de diferència de gènere molt gran i que s'havia de començar com des d'allà mateix. Des de tot, des de tot. I sobretot revisant el que estàs treballant a les escoles, perquè resulta que, a veure, resulta que de matemàtics només hi ha homes, segons estudis, de pintors només hi ha homes. Potser de vegades hi ha alguna dona perquè no sigui dit. De músics, compositors, homes, de no sé què, només es parla, els models que es donen són homes, els enginyers de què es parla són homes, només es donen models d'homes. I en el llenguatge, diem el metge i l'infermera. Per favor, què estem fent, no? I això penetra i penetra i penetra. Sí. I amb el llenguatge, per molt que hi ha gent que diu que és farragós dir... Doncs serà farragós. Però de nenes també n'hi ha. No pots dir nens, perquè de nenes també n'hi ha. Sí. Vull dir que és... Absolutament. Que també relaciona amb el que deies abans, que en l'escola s'educa, no només s'ensenya també en aquest sentit de pluralitat I si tu estàs treballant art i estàs treballant la pintura del segle no sé què, segurament hauràs de ser tu que hauràs de buscar pintores de l'època, perquè els llibres de text no te'ls donaran. Sí. Però bueno, si treballes amb professionalitat, doncs ho has de fer. Sí, que encara és una tasca bastant pendent als currículums. També recordo l'Adelina també em va parlar de com s'impartia a la classe també el model d'autoritat, el model de... Sí, havíem fet una pràctica que havíem fet és gravant-se per veure com de manera absolutament inconscient i assimilada s'exigia més als nens que a les nenes. Llavors, clar, a les nenes que els nens o els nens que exigien s'exigien més en els nens. En quin sentit? Doncs que un resultat similar amb un nen s'esperava més dels nens que de les nenes. Perquè les nenes, a veure,
T'estic parlant del subconscient, Sí, molt, sí. molt subconscient. Les nenes a última hora sempre poden casar-se, però els nens han de fer una carrera. No? És això el que surt quan escarbes molt cap endintre. Que fort. Si per anar acabant, diries que veus continuïtat o trencament entre les lluites d'abans i les actuals? Home, són diferents, el món també és diferent. Jo penso que no cal tancar-se en patrons i que cal anar adequant a la realitat i en el món com està ara. Què esperes o com ho veus? No gaire positivisme? Esperança? No, a veure, jo sóc profundament optimista, sóc una persona que crec que les coses poden anar millorant mica en mica i quan veig punts d'aquests verds que van sortint i coses així, doncs m'entusiasmen. No vol dir que realment les coses vagin molt bé, però que, bueno, hi ha cosetes. Cal contagiar, això, cal contagiar la febre comunista. Sí. A tothom? Sí, perquè a més, a veure, es tracta d'explicar, o sigui, què pretenc jo com a comunista? Doncs que totes les persones humanes tinguin el respecte i les necessitats cobertes, totes, i que no hi hagi alguns que es permetin trepitjar els altres. Ja està, això seria lo normal, no? Si ho abstreus del tot, és això, és així de fàcil. Que a banda tothom, individualment, si li preguntes, vol això. Després no tothom entén que per aconseguir la via és el comunisme. Sí, bueno. Hem de continuar posant pedres. Però res, moltes gràcies per la conversa i per l'estona. Bueno, i a vosaltres també. M'heu fet sortir de casa. No estava a casa, però bueno. Però m'heu fet venir aquí, ja dic, amb molt turista, molt ben acompanyada. I ara fujo cap al meu barri. Quin és el teu barri? Gràcia. Ah, molt bé. Que allà hi ha molta gent, però jo tan agobiant com aquí no ho veig. No sé. Deu ser que m'he acostumat a la gent de Gràcia. Està més cap amunt. Està més separat. La revista Maig és l'òrgan d'expressió de la Joventut Comunista de Catalunya, una revista marxista-leninista, internacionalista i revolucionària. Segueix-nos per estar al dia de tot amb molta classe. Ara sí, sense més dilació, moltes gràcies per ser aquí un dia més. Recordeu seguir-nos a les xarxes socials si encara no ho heu fet per no perdre-us cap detall ni cap nou episodi. I si teniu suggeriments de temes que voleu que tractem o convidades que us agradaria escoltar, no dubteu a enviar-nos-los. La Pirinenca està col·lectivitzada, així que cada cop que ens escolteu formeu part del nostre comitè editorial popular. Fins aviat, camarades. Salut i revolució. A la Joventut Comunista de Catalunya organitzem la joventut, construïm l'esperança.